Ràdio Godella, 98.0 FM i radiogodella.com. A Ràdio Godella, La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pro, amigues, amics, i amunt València. Encara que sospite que els merengots esta setmana tampoc estem per a celebrar moltes coses, no, Miquel? Bueno, va ser un partit, la veritat, que jo el podria definir com el llevant posar el futbol i el València posar els gols. I res, donar-li l'enhorabona al Xoto. I res, quedem emplaçats per al partit de la tornada. Molt bé, Miquel, però de tota manera jo crec que serà millor que siga el nostre convidat de Wiki i decidisca o qui posi la crònica al partit d'este cap de setmana. Què tal? Com estem? Bé, sóc Vicent Xilet, Torrent. Vaig néixer al Val el 7 del 7 del 77 i sóc periodista. Des de l'any 1998 treballé al diari Levante. Vaig començar com a col·laborador de la delegació de l'Horta i ja després, des de l'any 1999, ja ininterrumpidament fins ara a la secció d'esports. Soc redactor també i membre del comitè de redacció de la revista Panenka i també col·laboré al Lletra Ferit i soc escriptor ocasional. He escrit el meu primer llibre este any, Slow West, crònica d'una ruta americana. Molt bé, doncs comencem per, molt polifacètic el nostre convidat d'avui, començant per la seva tasca professional, que és el diari Levante. I vas començar com has comentat, o sea, ara estàs en la secció d'esports, però primerament estàs dedicat més a un altre, no en els esports concretament, no? Si conta-nos un poquet els teus començaments. Sí, jo recordo que estava en primer de carrera encara i me varen contar pues, que al Val, el meu poble, no tenia corresponsalia al diari Levante i de manera completament unilateral. Un dia me vaig plantar allí a la redacció amb una fulla escrita a màquina sobre com s'havia desenvolupat un ple en l'Ajuntament d'Albal. Recorde que la notícia era algo així com que el ple aprovava la celebració de bodes civils en el saló de plens, tot i la oposició frontal de l'alcalde, Agustín Zacarés, en aquella època. I bé, vaig presentar-me allí, vaig donar la fulla primer al de seguretat de l'entrada pensant pues, que això anava a repercutir positivament en alguna cosa. Ja l'home pues, va fer baixar al company José Miguel Vigara. I bé, la varen llegir, els va agradar, va baixir al sendemà al diari. Encara tinc retallada aquella primera columna que en el que va eixir prou resumida aquesta notícia, i a partir d'ella començaren a demanar-me més cosetes. Salval també és un poble pues, que donava en aquella època molt de xoc, perquè l'alcalde pues, solia fer generar titulars una miqueta tremendistes i inclús algun va acabar en caiga quien caiga. I bé, no, i a partir d'ahí se va donar també la casualitat l'any següent que una companya, Anabel Branques, bueno, estava de baixa de maternitat, necessitava gent a esports. Ja m'havien vist alguna croniqueta de preferent que havia escrit sobre l'Albal i ja pues, vaig començar ahir. Va ser també l'època pues, que el València comença a generar moltíssima informació sobre el finals de Champions, començar a guanyar lligues i demés, i necessitaven gent, i ja quan s'anaven acabant contrats anava agafant altres col·laboracions, i fins a l'any més o menys 2004 o així pues, que ja vaig tindre contracte ja indefinit i ja pues, d'ahí fins ara, i continuant contant l'esport en València. Molt bé. Podem dir que has agafat de pleno l'edat. Dir daurada potser seria un poquet agosarat, no?, perquè el València té prou història, però sí que has agafat l'edat daurada moderna del València Club de Futbol, almenys no perquè fa als títols i a les finals disputades. Segurament hauràs viscut moltes vivències, moltes anècdotes en... Sí, sí, la veritat és que
tinc de tota aquella època sí que s'han... fou una època molt, molt, molt intensa de, pues, que tampoc acabaves d'assolir i d'assumir tot el que estava passant, perquè tot passava en una velocitat molt, molt ràpida. No acabaves d'assimilar, pues, que les fites històriques, pues, que se guanyava com de parlar lligues o arribar a finals de Champions, quasi com si fora la normalitat. I jo, si he de rescatar alguna anècdota, seria en la tornada en avió després de guanyar la UEFA a Göteborg, que la cosa que més me va impactar, que més me va sobtar, va ser veure ja aterrant, a punt d'aterrar l'avió a València, els jugadors assomats a les finestretes de l'avió, completament embaladits per l'espectacle de tota una ciutat que estava en el carrer, i ja es veia tota la marea humana en els carrers de València que havia eixit a rebre-los. Crec que és la imatge que més pot simbolitzar el que significa que un equip com el València siga campió. A mi ixa final m'agafa en 15-16 anys i jo vaig ser un de tants que va fer possible ixa imatge, no? Pot ser, podem dir. Després, de tota manera, no ha sigut tot una edat d'or. Després també he agafat la digestió posterior de tota aquesta època gloriosa, pues, que s'ha anat encadenant equivocació rere equivocació fins a arribar al col·lapse final d'aquests últims anys, que ha desencadenat en la venda del club. No obstant això, rescate una frase de l'escriptor Ferran Torrent, que sempre diu que el futbol a València és l'activitat social menys esportiva. I d'alguna manera, pues, els fets han acabat donant-li la raó. Inclús la trilogia que va escriure sobre València a principis de la dècada passada s'ha quedat inclús una miqueta curta mirant tot el que ha passat després. I la veritat és que ara, bueno, se respira com certa pax romana, com la pau dels cementeris, perquè ja no n'hi ha oposició, tot sembla molt, molt tranquil, però jo sempre dic que la séquia de Mestalla, el seu pas subterrani per l'estadi, porta lava i no aigua, i al final, pues, el València sempre va acabar sent notícia, i no sempre per qüestions esportives. Mm-hmm. De fet, el podríem dir que una part fonamental de la política valenciana està relacionada amb el València Club de Futbol, no? Grans figures han acabat en el Consell d'Administració del València, ara no després de la venda, però sí que em ve el nom sense comptar Ciro Piles o sí, inclús... són, jo crec que són dos mons que se connecten molt, molt. Tant la política, no sols la política i l'esport, també l'economia. Jo crec que més que hagin hagut, pues, compartiments que hagin unit aquests dos mons, crec que s'han unit més en el tema empresarial, i sobretot hi ha un fet que ho canvia tot molt, que és quan el València arriba a la seva cima històrica l'any 2004, que molts constructors que eren un poc el símbol d'aquesta frenètica València de la Rajola, jo crec que noten que tenien poder econòmic, tenien molts diners, però els faltava saciar la vanitat social de sentir-se reconeguts. I això és el vot que peguen al futbol, que sempre, bueno, des de tots els temps, no és una cosa que hem inventat així, ja ho va fer Jesús Gil i tanta altra gent, que al final donen el vot a aquest trampolí social que significa el futbol. En aquest aspecte podem dir que Juan Lloris va ser totalment predemonitori, que Bautista Soler en la seva caricatura se queda curt, i, no? Perquè vull dir, Juan Lloris és anterior a Bautista Soler, no? Perquè després es protegeix el primer... Sí, crec que és el... Societat limitada, no? Societat limitada. Sí, crec que és del 99. Arribem 99-2002 i això... Ahir Bautista Soler encara era un semidesconegut, i podem veure que el llegim avui en dia al llibre i és Sí, sí, sí. Sí, no, la veritat és que sempre
el futbol i sobretot les llotges, sempre n'hi ha molta mística també, per exemple, entorn al Bernabéu, i això pues, que els grans pactes, i no sols econòmics, inclús també d'estat, s'han gestat en apretons de mans i en corbates, en llotges, no? Que és on se reunís, és una miqueta, no sé si es podria fer el símil dels circs romans, i la part on se concentrava tota la classe pudient, entre cometes. I al final, pues, el futbol és que té una caixa de so que és que allí retorna tot. És un altaveu que tot ho multiplica, i tot allò que passa al futbol agafa un relleu completament exagerat. I això, pues, s'aprofita molt també des del punt de vista polític i empresarial per a treure'n profit. Una foto a una llotja pues, probablement genera molts més titulars que en qualsevol altre àmbit. Molt bé, deixem de moment de l'equip merengot, però continuem parlant de futbol. Belgrado 76, què va passar en eixa data i en eixe lloc? Sí, és la final de l'Eurocopa d'aquell any entre la Txecoslovàquia i la República Federal Alemanya, i és el lloc on se va cometre una de les grans insolències del futbol modern, quan Antonín Panenka va pues, inventar un penal que va pegar la volta al món i que ja pues, l'ha marcat i l'ha perseguit per sempre. I agafant ixe exemple pues, de rebel·lia, d'invenció, de voler pues, contar les coses i fer les coses des d'un angle distint, agafant ixe esperit, l'any 2011 es va fundar la revista Panenka, la revista de cultura futbolística Panenka, que on ens varem aplegar pues, varios periodistes arreu de tot l'estat espanyol, bueno, la majoria concentrats a Barcelona, que teníem una manera molt concreta de veure el futbol pues, no sols concentrant en el curt termini del partit, de la setmana, dels entrenaments, de les cròniques, de les rodes de premsa, sinó més enllà, perquè el futbol té un relat tan gran i té tantes visions, una visió polièdrica que moltes vegades no sabem veure, tant a nivell històric, econòmic, social, polític, cultural, que bueno, vàrem intentar obrir ixa senda així a Espanya. Sí que és una classe de revista que en altres països pues, ja tenia cert recorregut en Alemanya, Monse Freunde, en Anglaterra n'hi ha un parell, França, Suïssa, Noruega, i la veritat és que bé, la aventura ja dura 4 anys i és un és una empresa ja molt molt consolidada, i a banda pues, gaudim de contar el futbol en la manera que sempre ens agrada llegir. Vol dir que seria com una visió del futbol no futbolística, encara que siga un poc contradictori, com podria semblar dir-ho així, però és com tot el que el rerefons, no? Que pot sí, ser n'hi ha, inclús. Sí, és ampliar, la dimensió de la foto. Moltes vegades pues, ens concentrem en allò que passa únicament en el terreny de xoc, que a la fi pues, és una quasi una mera anècdota. És un punt dels molts que van sumant en un fenomen que és global i que té moltes altres vessants. I també és una manera de dignificar també el periodisme esportiu, que moltes vegades i en molt mereixement, moltes d'elles pues, sempre pues, acaba relacionat pues, la
en el periodisme este nou que està triomfant, pues de... Sí, de baixa qualitat, el Sálvame sí, futbolístic, que di sí, jo, jugones i tal, que... Sí, una miqueta, pues que... pot ser... Se frivolitza molt, uh-huh. Pues separa l'atenció pues, en qüestions que són merament anecdòtiques, que no haurien ni de per què ser notícia, i ara passa una circumstància molt, molt estranya, que mai com ara s'havien disposat de tants minuts de televisió per a poder informar de l'esport, i realment informació efectiva i real. L'espectador n'acaba rebent molt, molt poca, perquè jo pràcticament, per posar un exemple, resums de partits a l'antiga usança, com els que se feien en Estudio Estadio en minut a minut, on realment veig què és el que ha passat en un partit, no, jo no ho veig. O sea, tot és que si els disfraços de Halloween dels jugadors del Barça, que porten com 4 o 5 dies parlant, que si gestos, salutacions, tot d'una manera molt, molt frívola i poc respectuosa. I darrere de tot això, pues, sí que se pot tractar el futbol, en este cas, en una visió pues, que aporta tots els matisos sociològics que té un fenomen com este. Sí, com podríem posar casos, jo que sóc granota, n'hi ha un cas que m'agrada molt, que és el de Carlos Caselli, que imagina que el coneixes. Sí, sí. I bueno, Et dono el pésame abans, que no sí. Puc el derbi. Sí, però vull dir, el cas de Carlos Caselli podria ser un cas, o per exemple sí. El llibre de Quique Peinado de futbolistes d'izquierdas. Sí, exacte, sí, sí, no, de fet, Caselli ha estat, és un dels entrevistats aquests 4 anys a Panenka, i d'aquest estil pues, hem tret moltes altres històries. Jo mateix vaig tindre ocasió de poder entrevistar a Cristiano Lucarelli, que fou un jugador de passe efímer en el València, però que després a Itàlia va ser molt conegut tant pels seus gols com per les conviccions polítiques que va manifestar públicament. I així pues, n'hi ha moltes més històries. A Panenka, per lo que ha sigut la meva experiència, he pogut parlar també en una breu entrevista per motius de seguretat, tampoc es va poder allargar molt més en Roberto Saviano, pues, que em va contar tota la seva experiència vital relacionada amb el Nàpols, i no sé, n'hi ha molts més reportatges com, no sé, la passió futbolística dels xiquets emigrats exiliats a l'URSS en la guerra civil, pues el primer partit que va escriure sobre ell Xavier Aldecoa, que va col·laborar a la revista de la selecció de Sudan del Sur, i aixina pues, moltíssimes més històries. I és que moltes vegades insistís que això s'infravalora, pues, tota la potencialitat d'un fenomen global i que pues, abarca moltíssims àmbits com el futbol. Sí, per exemple, a mi hi ha un programa que m'agrada molt, i per a la gent que m'ho sentisca podria ser un símil, que és Informe Robinson. Exacte, sí. Que podria, Panenka podria ser com una plasmació de... En paper d'un programa així, que jo he vist reportatges molt bons sobre l'Alaves famós de la final de la UEFA, o el famós gol d'Espar Basser en el Mundial del 74, quan la RDA li guanya a la RFA. M'imagino que... Sí, que sí, la gent per a que mos sentisca i no conega ni la revista ni el programa que acaba de comentar, podria ser com una visió del futbol que inclús pot ser molt més entretinguda que un partit. Sí, no, i no només són també temes referits al passat, sinó que, per exemple, n'hi ha informació perquè tampoc vull que s'entenga pues, com que és una revista pues, de nostàlgia futbolística, sinó que també hi ha moltes lectures que són molt, molt panenca, que estan referides al més immediat present, com per exemple, no sé, un dels rivals del València este any en la Champions, el Zenit, pues, també han tret reportatges de com el seu patrocinador ha anat, Gazprom, ha anat pues, acaparant
poder internacional servint-se també del trampolí propagandístic del futbol en la seva imatge. I bé, sí, és sobretot això, temes de històrics, culturals, sociològics, i insistís, pues això, és intentar fer una mirada més ampla sobre un fenomen pues, que ho mereix. Perquè, de fet, abans hem parlat de futbolistes, diguem, amb una personalitat molt marcada, com pot ser Caccelli o Lucarelli. O Lucarelli també, però, per exemple, tu també has fet una entrevista a Carboni que ja només llegint el titular ja segur que és antològica. Sí, va ser una... Més que una entrevista, jo sempre dic que va ser com una conversa, no? Perquè va ser una conversa molt relaxada, recorde, a la plaça Doctor Collado. I allí, pues, l'home pues, va ser molt sincer, no únicament de tot el que havia viscut i patit al València, sinó a banda sobre el seu costat més personal i les conviccions polítiques que també té, que són molt contràries a les de Lucarelli. Però a mi el que em va agradar també és això, no? Que es manifestara de manera molt noble i molt directa, i també pues, tomba també pues, el possible tòpic de que també la revista tinga certa... Serviaix d'esquerres, no? Sí, que igual per acumulació de temes sí que podria dir estadísticament un poc aixina, però també pues, de fet al mateix Lucarelli li vaig acabar preguntant si se n'aniria de canyes algun dia en Paolo Di Canio, que és com el seu... antítesi. Sí, l'antítesi. El Salva Ballesta italià, podríem dir. Sí, però Salva Ballesta al seu costat podria ser la passionària, pràcticament. Sí, sí. I em va dir que sí, i em valorava precisament això, pues, que són dues persones que molt semblants, en el sentit de que van de cara, de que són un poc els líders de la manada, de que són molt nobles, de que no són hipòcrites, que no el que diuen o pensen, i van de cara, i una miqueta també això és el que vaig agrair d'aquella entrevista en Carboni, que en tota naturalitat pues, em parlava de la seva amistat en Francisco Camps, i de tot. En aquella entrevista crec que va ser l'any 2011. Sí, dels primers números. Sí, i el número 8 o per ahí, i estava pues, tot el tema de la Gürtel i del Chuy, el que estava sent protagonista Camps en ple auge. I una entrevista que vaig llegir jo, aixina, per comentar ràpid, és una que vau fer a un polític, a Garzón, si no m'equivoque. Sí, en l'últim número. En l'últim número. I és una pregunteta breu. Els polítics sempre li preguntem igual per coses futbolístiques o personals i en seguida deriven a la política. Estan com en campanya permanent i és la pregunta d'Aixina és fàcil entrevistar a un polític i que no se te derive en seguida cap a la via política? Depèn dels polítics i depèn també de la passió en la que visquen el futbol, perquè bueno, ara en relació al derbi de la ciutat vaig fer també un reportatge a Levante pues, intentant veure de quin equip eren els 99 diputats de Corts valencianes, i dins d'aquesta enquesta que va dur prou treball pues, també veies que això, que n'hi havia qui gastava simplement el futbol com una pose, però que realment no li interessava tampoc massa, i que pues, igual sempre intenten quasi més diria que futbolitzar la política que altra cosa, però després hi havia casos pues, de gent que havia sigut àrbitre, que havia sigut jugador, que era soci des dels 4 o 5 anys del seu equip, i bé, sobretot jo crec que depèn de la personalitat i de la relació amb el futbol que ha tingut el polític de torn. Una enquesta que, vull dir, se va reproduir en forma de graelleta, no?, que posava uns gràfics d'això, va ser prou compartida en les xarxes socials. Sí, no, la veritat és que jo la veritat és que crec que són aspectes que són merament
simbòlics i anecdòtics, perquè el que s'ha de valorar d'un polític és que, pues, que no tanque ambulatoris, que els carrers estiguen nets, que la gent tinga treball, però la veritat és que sobretot per la... varen haver dos aspectes, pues que Ximo Puig reconeguera que és aficionat del Madrid, algo que ha reconegut en naturalitat tota la vida, però que ara ha cobrat certa dimensió perquè és president de la Generalitat. I clar, n'hi havia molts comentaris a Twitter que ens mencionaven als dos i li pegaven molta canya, i després les 11 abstencions entre els 19 diputats de Compromís, que va ser també molt comentat i que molts usuaris de Twitter identificaven com una manera d'amagar que molts d'ells suposadament eren del Barça. És curiós perquè precisament els més capdavanters de Compromís, que serien tant Mònica Oltra com Enric Morera fan confés del València Club de Futbol, i Mònica sí. Oltra, accionista. Sí, accionista, que va heretar les accions de son pare, i la veritat és que per el feedback que va haver en xarxes socials, Compromís se va endur pues, prou galtades quan va ser l'únic grup polític. Tot s'ha de dir que els seus integrants, els que sí votaren, tots votaven per equips valencians. Estava el cas també, bueno, Fran Ferri també és del València, Mireia Moya de l'Elx, que és inclús abonada, hi havia altre cas del Villarreal, que ara no recordo el nom, però sí, no, va ser una cosa prou curiosa, i a banda també per atraure inclús les pròpies conclusions sociològiques, entre cometes, perquè segons el partit s'orientava molt Podemos, pues era molt Barça i Barça i Llevant, Ciudadanos era també pues, una miqueta, tenia un poc pues, esa visió una miqueta nova de la política, però que, pues, que orientaven pues, que hi havia també una miqueta de pues, aficionats de l'Atlètic de Bilbao, Barça, Madrid, era com una cosa molt, molt, molt rara, era molt, molt estrany. No, i la veritat és que va ser molt, molt comentat, i pues, un tema que sempre ha sigut una miqueta tabú, perquè hi ha qui es postula molt clarament, però i en el passat hem vist casos com el de Zaplana, pues, que molta gent sabia que havia sigut inclús soci fundador de la penya madridista de Benidorm, i era algo que, pues, que els assessors i tot tenien la lliçó ben apresa de que aquest secret no podia eixir a la llum. De fet, quan el València guanya una de les lligues, apareixen en Mestalla, hi havia cert run-run, i no era encara una època de xarxes socials ni de hashtags, però pues, que Zaplana era en Madrid, s'havien repartit com papereig i tal per allí per fora del camp, i Zaplana la manera que va fer de poder acallar aquests esa possible bronca que tant li preocupava per l'aspecte estètic i personal, ho va callar tot, pues, eixint agafat el braç del soci número 1 del club. I continuant amb la versió de revista, eres col·laborador també de la revista Lletra Ferit, i què ens pots contar també d'esta revista? Pues és per a mi una de les millors revistes des del punt de vista també qualitatiu que es fan a València, en valencià, en vocació valenciana, i que també és molt polièdrica. Tracta pues, l'actualitat, no sols l'actualitat, sinó també pues, totes les vessants literàries, històriques, culturals, socials, en una nòmina de col·laboradors realment envejable, i que quan no sols cal parlar pues, de Vicent Baidal, Toni Sabater, Felip Benz, Vicent Molins i tants, Josep Vicent Miralles i tants altres, pues, que fan un producte que crec que és molt singular, que jo no crec que hi hagi a València una revista semblant, i és un goig llegir-la. Llàstima és que sol siga semestral i que no la puguen gaudir més a sovint. Vicent Baidal, que va ser el nostre conill d'Índies al programa pilot i que ens ha
ens ha facilitat una pregunta que vol fer-te i que ara en seguida podrem escoltar. Hola Vicent, recordo que tu i jo es van conèixer a Florència, quan jo vivia allà, i vos vas convidar a una sèrie de persones i periodistes als quals encara no coneixia físicament, sinó que ens coneixíem a través de blogs i d'intercanvis cibernètics, a passar allí una meravellosa setmana fiorentina. També recordo que la mateixa nit que vau arribar, crec que era un dimarts a les 2 de la matinada, a banda de presentar-nos per primera volta, en compte d'anar a dormir, vam obrir una botella de vin santo i un paquet de cantuccini d'allí de la terra i sobretot tu vas començar a contar històries estrambòtiques, excèntriques i anecdòtiques sobre el món del futbol, de representants, de futbolistes, també sobre empresaris importants de la societat valenciana i ahir vaig descobrir la teua increïble capacitat per a contar històries. I el que voldria saber és si, per una banda, si aquestes històries alguna volta veuran la llum en forma de llibre o d'històries que contaren en algun lloc, i també si recordes alguna d'aquestes històries i la pots contar ara. Gràcies. Sí, no, la veritat és que vaig dar a rescata del baúl dels records la història d'una botxeria, no? Perquè ens plantarem allí, recorde José Luis García Nieves, també company, periodista i amic, i Felip Benz, ens plantarem en Florència, en una vila als afores, en un emplaçament màgic i privilegiat, i sense que ens coneguera el senyor Vidal, ens va obrir les portes. Teníem relació a partir, com ell bé ha dit, del món dels blogs, que en aquella època pues, tenien molta efervescència. Vàrem estar en contacte amb ell i a partir d'ahir va sorgir, a partir de tots aquests blogs ens agrupàvem en una espècie de secta pantagruèlica anomenada la Gretina Comèdia, i volent incorporar a Vidal, pues, ell ens va convidar directament d'allí sense que ens coneguera personalment a cap dels tres, i a partir d'ahir pues, va sorgir un germen pues, que ha dut a moltes iniciatives comuns i a plasmar projectes, inclús com el del Lletra Ferit. Recordo també molt bé aquella primera nit que abans de plegar a la casa senyorial on vivia Vidal en aquella època, vàrem atravessar en taxi tota una Florència desèrtica de nit, i ja pues, a l'arribar allí eren les 2 de la matinada, com bé ha dit Vidal, i ningú de nosaltres tenia son, i vàrem fer una miqueta de brainstorming, parlant cadascú del que feia, de qui era, i sí que recordo pues, que vaig contar moltes històries, anècdotes relacionades un poc amb la meua trajectòria professional, però que la naturalesa d'algunes de les que se varen contar no sé si se poden desclassificar, però sí, era tot relacionat una miqueta amb els personatges que envolten al futbol, de històries pues, de viatges, d'anècdotes prou impactants, i que tal vegada, igual mirant a llarg termini, sí que podrien desclassificar-se en forma de llibre, i seria un llibre que probablement pues, no tinga aspecte massa versemblant, perquè les històries que te vas trobant dedicant a este ofici, algunes d'elles són flipants. O sea, que podríem dir que tenim una exclusiveta per la forma, i és que igual que no, pot bueno, ser o no, vull dir que són, podria donar... No, però són històries pues, que... Anècdotes, no? Sí, anècdotes que molts que dedicant un poc a este món, molts altres periodistes també coneixen, i que formen part un poc de la
història paral·lela i silenciosa que acompanya al periodisme, i inclús també diria pues, que en altres mons com la política o l'economia probablement pues, també hi ha gent històries d'aquest estil i que de vegades pues, en tot cas poden ser material de futur de guió o de llibre. Sí, de fet, jo considero, bueno, és una impressió meua, que molts dels llibres de Ferran Torrent inclouen veladament anècdotes d'aquest estil, o no és que les inclouen, sinó que inclús algun llibre s'ha basat en alguna història que ets ha pogut viure. Sí, no, la veritat és que són històries pues, que estan sempre ahí, moltes voltes no... són coneixedores d'elles també pues, un gran número de persones, però sempre n'hi ha una patina ahí de secretisme, de pacte no escrit que no les fa que isquen al coneixement públic, però que sí que cobren vida pues, de forma literària. Quan arriben al gran públic tenen esa... i aquest aspecte pues, d'exageració de que és impossible que puguen passar aquestes coses, però en realitat sí que encara que tinguin una visió una miqueta aparentment distorsionada, moltes d'elles podrien cobrar vida en la realitat perfectament. Molt bé, Vicent Xilet, d'Albal, redactor de la revista Panenca. Sí. Tot això em sona molt a Un dinar un dia qualsevol, que és l'últim llibre de Ferran Torrent. Sí. Podries explicar com pot ser que en aquesta entrevista cada 10 minuts estiguem esmentant el seu nom? Sí, Ferran Torrent, a banda d'un magnífic escriptor i referència absoluta en la cultura valenciana, també és... també me toca de prop perquè és tio meu, és germà de ma mare i pues, he pogut també créixer envoltant-me també d'un poc de totes les històries que conta els seus llibres. Molt bé. Estem parlant abans de totes aquestes històries que no se sap si se poden publicar o no, però que sens dubte donarien per un llibre. Una de les cases que podria editar este llibre seria Llibres de la Drassana, no? Que és un poc el projecte este que ha eixit de, abans comentàvem, Lletra Ferit i la Cretina Comèdia. Explica'ns també un poc sobre Llibres de la Drassana. Sí, Llibres de la Drassana pues, és el projecte editorial nascut de la iniciativa i de l'entusiasme pues, del Consell de Redacció de la revista Lletra Ferit. I la veritat és que és un projecte molt il·lusionant, que ja en la seva curta vida pues, està aportant llibres i publicacions que són realment excepcionals, que estan ja inclús obrint-se un lloc important en el mercat, i però més enllà inclús de números, vendes o estadístiques, jo parlaria del tema qualitatiu. Estan eixint llibres que realment jo... Si haguera de triar-ne un, probablement seria injust, però hi ha un que m'interpel·la molt, molt de prop també, que em va conmoure molt, com és la balada del Bartorino, del meu amic company Rafa La Huerta, que realment és una obra d'art que en altres, tal vegada en altra llengua, en altra ciutat, pues tindria un ressò espectacular i no té per a mi res que em veig ara obres i referències literàries com Fiebre en les grades de Nick Horby. Ja ho dic molt sincerament. Sí, crec que és molt, molt bona. Estàs escoltant La Represa, un programa de trellat. Bé, continuem en La Represa i com has dit abans en la teva presentació, has escrit el teu primer llibre, que sí. Es diu Slow West, i que primer de tot conta'ns per què un llibre de l'Oest. Sí, la veritat és que la idea del llibre va sorgir
de forma posterior a un viatge que vaig fer de Seattle a San Francisco, anant sempre per la carretera Sentú, que és una carretera, una de les, no és una ruta tan coneguda com altres tipus, no sé, d'anar de costa a costa o el triangle Los Ángeles, San Francisco, Las Vegas, però és una ruta també molt, molt interessant, que enllaça ciutats i territoris també màgics. I ja després, contant el viatge als amics de Drassana, ells varen veure també la potencialitat que tenia tot aquest material per a poder ser un llibre en el futur. Jo la veritat és que no havia pres apenes apunts de viatge, però a partir d'allò que recordava i de les milers de fotografies que havia fet, vaig poder reconstruir un poc tota aquella peripècia. La veritat és que el llibre és la resposta a un triple desafiament, perquè per una banda, dedicant-me al periodisme, pues sentia la necessitat del repte d'escriure un llibre i traspassar un poc la frontera de les cròniques, entrevistes i reportatges i notícies diàries de la premsa. Per altra banda, volia fer un llibre que no fora de futbol, encara que el futbol puntualment salpica algunes de les anècdotes del llibre perquè forma part del meu bagatge. I després la tercera pota era poder escriure un llibre en valencià, que és la meva llengua, la llengua en la que vaig aprendre a escriure i parlar, i que en els últims anys, i per pues, esa presència diària i continuada del castellà en la meva vida pel treball que tinc, pues havia deixat un poc de banda i no m'ho podia permetre. Abans has parlat dels teus amics de Drassana, dels nostres amics de Drassana, i la veritat és que el teu llibre té un prologuista de luxe, que és Toni Sabater. Sí. També has parlat abans de l'excel·lent llibre de Rafa La Huerta, que és La balada del Bartolino, però Dies, el dietari de Toni Sabater, que és el seu primer llibre, tampoc té res a enfetjar-li, aquest llibre. Sí, sí, és un llibre d'una qualitat literària altíssima i que a banda té un estil que per a mi l'emparenta molt en Vicent Andrés Estellés per aquesta manera poètica de descriure pues, fets quotidianis, totalment. Quotidianis, del fet de créixer, de viure, i és, per a mi aquest llibre és una xicoteta gran xolla. Com diem, un prologuista de luxe, en el seu text, al pròleg, diu diverses coses, jo crec que està molt interessant. Fa un repàs sobre un poc sobre la història, no?, dels llibres de les... Sí, ell és un gran lector, sí, de llibres de viatges. I fa algunes reflexions. Una de les reflexions que fa és que els llibres de viatge no són o no han estat històricament considerats com literatura estricta. Suposa que estaràs prou en desacord amb aquesta afirmació, si bé, òbviament, ell matisa molt i en la seva erudita reflexió sobre els llibres de viatge. Sí, ell fa una ferrissada de defensa d'aquest gènere en el pròleg, i estic completament d'acord en Toni, perquè, bueno, històricament no se considerava la crònica de viatges com una qüestió literària erudita o al nivell d'altres gèneres, igual del mateix fet que moltes vegades la crònica periodística o el que parlàvem abans també, pues, de que no se puga considerar el periodisme esportiu com un registre mitjanament serio, pues, en aquella època, i salvant un poc els anys i la distància, es podia considerar també, pues, que històricament la literatura de viatges no havia tingut esa consideració. Però bueno, simplement repassant la nòmina d'autors que cita Toni en el pròleg, pues, ens fa concloure, pues, que no únicament és un gènere a l'altura, sinó que a banda té una qualitat i un prestigi indiscutibles. En eixe repàs històric també
també fa un repàs sobre els interessos dels escriptors de llibres de viatge, sobre com en Europa normalment a principis del segle XX o finals del XIX els que escrivien llibres de viatge solien ser autors del nord d'Europa que anaven cap al sud d'Europa, normalment França, Itàlia i Grècia, Espanya deixen un poquet al marge, en la recerca de, diguem, les arrels clàssiques d'Europa. En canvi, a la segona meitat del segle XX, els llibres de viatges comencen a anar, probablement perquè entren nous autors més joves, cap als Estats Units d'Amèrica. Per què has elegit tu els Estats Units d'Amèrica també per al teu llibre de viatges? Sí, la veritat és que tots hem crescut tenint la imatge referencial d'Estats Units com una espècie de meca. Ja cap a la segona meitat del segle XX i tot el pes i la influència que han tingut els Estats Units a nivell cinematogràfic, literari, social i de qualsevol altre ordre, pues, l'ha col·locat com un dels punts referents als que orientar-se. I d'alguna manera sí que pues, tota la mística i la llegenda dels viatges en carretera, pues, en la solitud dels cotxes, que també te porta a una pròpia introspecció del que va conduint en la carretera i en tot i ser territori que no se pot donar abast i que és tot un subcontinent com els Estats Units, pues ha creat tot una llegenda, un mite, una mística, pues, que atrau com un imant cap allà. I és un dels aspectes, pues, a mi també m'agrada molt conduir, no m'importa pues, fer milers de quilòmetres d'una tongada, i és un dels aspectes que volia conèixer personalment i que s'han correspost en allò que diu tota la mística d'estos viatges. Llavors podríem dir que les típiques estampes americanes de grans, grans, grans carreteres és certa i les patit o disfrutat? Sí, és certa, però en el cas de la carretera Sentú hauria de dir que és una carretera que, bueno, que al adaptar-se constantment a la forma del litoral de la costa, perquè va pegada a la costa, hi ha un poc de tot. Hi ha moments que és una carretera ampla de 4 o 5 carrils que, pues, que en el que vas a soles o en més cotxes, segons els nuclis urbans que vas atravessant, però en altres moments era una carretereta d'un sol carril pegada a uns penya-segats espectaculars amb un buit a l'altre costat on es veia tot l'oceà i que feia realment impressió, més a mi que tinc una miqueta de vertige i algunes fòbies que estan reflectades de manera autoirònica al llibre. I podien vindre camions de troncs de cara i tal, i sí que pues, és tota una peripècia. I a banda es crea una relació molt, molt particular entre el conductor, el cotxe, inclús al cotxe li varen posar nom, un poc el relat íntim i privat que fa que realment el llibre confluïsca en dos viatges. El viatge que vas coneguent per tot allò que vas veient i descobrint, i un viatge paral·lel format de records i moltes al·lusions pues, a la meva pròpia trajectòria vital. Molts lectors m'han comentat que han descobert en aquest llibre moltes coses dels Estats Units, però també moltes coses sobre mi. I és algo pues, que tampoc tenia l'objectiu inicial quan em plantejava el llibre de fer esta doble narració que va intercalant-se i pegant voltes com adaptant-se un poc també a les curves de la pròpia carretera, sinó que va sorgir de manera espontània i natural. Molt bé, com diem, el llibre recorre la carretera Sentú dels Estats Units, que és la O-1, sí, que també és el codi que s'utilitza per a iniciar un aprenentatge en un gir, podríem dir, literari,
I un altre dels gestos literaris és, com has comentat molt bé, el nom que li posareu al vostre cotxe de lloguer, que és Tia Seaman, que sí. És el gos dels exploradors Lewis i Clark. Exacte. I que realment el cotxe era un Ford Fiesta, no? Vull dir-te ahí també. Un sí. Cotxe, probable, no de fabricació nacional, no? Perquè ells estarien fets als Estats Units, però una cosa també que queda un poquet de casa. Sí, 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 no, la veritat és que l'aspecte pot quedar molt anecdòtic, però a mi sí que ho considerava també com a lector de literatura de viatges, que a la fi pues, el cotxe ha de tindre la consideració i la categoria i la etiqueta d'un viatger més. I varen pensar que havia de tindre algun nom, de la mateixa manera que Steinbeck li va posar Rocinante a la caravana amb la que va fer un viatge de més de 3, per més de 30 estats per Estats Units. El Che Guevara també li va posar La Poderosa, si no recorde mal, a la moto amb la que el seu amic Alberto Granados pues, van descobrir en un viatge iniciàtic de joventut tota Sud-amèrica. I si havíem de posar-li algun nom al nostre cotxe, havia de ser Seaman, perquè és com un poc el símbol d'aquella gran travessia que varen fer els expedicionaris Lewis i Clark a principis del segle XIX per a descobrir ese territori misteriós i llegendari que era l'oest, i donant la circumstància de que ells varen veure per primera vegada l'oceà en un poble que s'anomena Seaside, que dona la casualitat, i érem desconeixedors de la història, la meva novia i jo, i la varen conèixer una vegada plegats allí perquè hi havia una gran estàtua dels dos expedicionaris, que nosaltres també varen descobrir l'oceà Pacífic per primera volta en les nostres vides en ese poble, el que varem aplegar des de Portland quan fèiem ja la segona o tercera etapa del viatge. El llibre, com diem, està fàcil d'anècdotes, no podríem dir, és un llibre de viatges a l'ús, però també afegeix molt detalls autobiogràfics, com bé has comentat. Sí. I un altre dels recursos que a mi me sobta és que els títols dels capítols és el nom d'una cançó. Sí, sí, sento un viatge, més un viatge per carretera, crec que li pegava molt, que més que titular pues, cada capítol per alguna anècdota del viatge, posar-li, incorporar-li la seva pròpia banda sonora a banda. Inclús diria que la duració de lectura de cada capítol se pot adaptar més o menys a la duració de cada cançó. I era una manera pues, de fer pues, que cada cançó pues, anara acompanyant mentalment la lectura i d'intentar pues, que el lector fora un més dels passatgers del nostre Seaman. Val a dir que la lecció de cançons a voltes és un poc desigual, no? Per exemple, hi ha un dels capítols que parla sobre si el que sí que és veritat que el grunge de Nirvana crec que era, li quedava sí. Com un guant. Sí. Tu comentes en una de les pàgines del capítol que quan vivies a Nova York no identificaves aquesta ciutat amb la imatge que tenies fins que no pregué Molins en la màquina de fotografiar i va fer fotografies en blanc i negre. Exacte. Jo probablement no he identificat Seattle al llibre fins que no m'he posat a fer la segona lectura del llibre, no? Perquè en internet està la banda sonora, diguem, la banda sonora no la del llibre, sinó que la que has llegit tu i se pot fer l'experiment de llegir el llibre posant-se cada capítol la música. Jo no he descobert Seattle fins que no me posi Nirvana de fondo, però val a dir també que hi ha alguna elecció d'algunes cançons, com pot ser l'himne del Real Salt Lake, sí. Que és un poquet surrealista. Sí, sí, no, la veritat és que Seattle costa també d'identificar, perquè Seattle és una ciutat molt distinta en estiu, és una reflexió que també faig, que pues, jo tenia també al cap la referència de les cançons grunge de Nirvana, en tota aquesta sordidesa, aquest toc d'autoodi, aquesta melanxia, i són lletres i són cançons que s'adapten molt bé pues, a aquesta imatge prototípica que tenim de Seattle, de ciutat freda, gris, humida, que és molt característica pues, en mesos de tardor i hivern. I en realitat, en l'època que, en els dies que varen veure
Seattle pues es va revelar com una ciutat molt molt cordial, en un clima molt assolellat, molt suau, i costava un poc d'empeltar aquestes dues realitats. I sí, la elecció dels títols de les cançons en un 95% correspon a l'amic José Ricardo Marc, que és un erudit en tot allò el que fa, però especialment en la música. I si te desentona d'alguna manera la tria de l'himne dels Real Salt Lake, és un poc per la meva culpa. En aquesta quota del 5% vaig incloure dos cançons, una sexta i l'altra l'América de Nino Bravo, que és un poc el símbol del llibre en el seu inici. I bé, va ser com una quota que li vaig ahir imposar, i dins d'un poc també la meva estima i adoració pel soccer, i que també tenia prou a veure en com transcorria aquest capítol en concret. Molt bé, anem un poquet curs de temps, però recomanem als nostres lectors que llisquen les peripècies d'infantesa més tendra de Vicent Xilet al bordo d'un Seat 127, exacte, anant cap a Basauri, escoltant Nino Bravo en un radiocassete. I bé, per acabar el llibre, ens deixarem moltes històries que no podem parlar per qüestions de temps, no podrem parlar del tòtem de Seattle, no podrem parlar de les lligues de softball de la presó d'Alcatraz amb Lorenzo Murrieta com a gran ídol del joc, sí. Però sí que vull posar un poquet de l'accent en l'elecció dels municipis que visites, sí. Perquè començarà a Seattle, després viatgem a Portland, que és la ciutat del Portland que tots coneguem més quotidianament, i en aquest viatge que acaba en San Francisco, a banda d'aquestes grans ciutats també hi ha localitats xicotetes, com puguen ser Seaside, que abans ja hem parlat, sí, d'ella, que seria un poc una ciutat americana típica dels 80 o dels 70, no? Així un rotllo Pacific Blue i tot això. Exacte. Tillamook, que és una ciutat que la veritat que jo quan llegi els capítols m'agrada molt, que és on està la fàbrica de formatge Tillamook, que és, sí, que és una institució. Sí, que agrupa a 110 cooperatives que a banda respecten el tractament, la creació un poc del formatge a la manera tradicional, i que li varen plantar cara de forma heroica multinacionals com Monsanto. Una espècie d'Anecop a l'americana. Sí. I també tenim Arcata, que, no, que és una de les poques ciutats americanes on el bipartidisme ha mort i, sí, ell governen els verds. Sí, el Green Party. I és una ciutat pues, que té una trajectòria i una tradició molt hippie i que encara conserva. I és una ciutat molt llibertària, ara a banda pues, adaptada pues, a tots els avanços sostenibles i ecològics, i que té també una història molt bona perquè és la ciutat que té el cinema més antic dels Estats Units, que l'any passat va complir 100 anys, i és el cinema, n'hi ha cinemes que són encara més antics, però este en particular és el primer edifici que es va crear com a cinema, expressament com a cinema, perquè durant els primers anys del fenomen pues, s'adapta... Eren theaters, no? Sí, s'adaptaven els teatres. I este en realitat pues, encara funciona. Varen veure allí una pel·lícula de Woody Allen, els seients pues, estaven una miqueta derringlats i trencats, i estava tot un poquet sense massa manutenció, però bueno, va ser un dels moments especials del viatge. N'hi ha altre cinema, ja que parlem de poblacions xicotetes, a Coos Bay, que és una població d'uns 17.000 habitants apenes, i que conserva un dels dos cinemes egipcis que es conserva als Estats Units, i que se varen obrir a principis dels anys 20 pues, en tota la fascinació que va sorgir arrel de l'arqueologia i el descobriment de la tomba de Tutankamon. Molt bé, doncs amb el concepte de teatre egipci o de cinema egipci haurem de tancar este programa, que se'ns està fent molt curt de temps. Sí, com ja bé sent habitual, se'ns fan curts els programes, bona i mala senyal a la vegada. I res, com sempre li diguem al nostre convidat que quan vulgui tornar a esta casa no hi haurà cap problema, a més que
com sabem, té moltes coses interessants a dir-nos. Sí. Jo molt, molt agraït i molt pagat per l'interès que heu mostrat, i la veritat és que ha sigut una xerrada molt, molt amena, i ens queda, pues, això, molt de material per a un altre futur programa. I si fa falta que vinga algú dels teus companys de Panenka, que així no li direm patxo, qui mos porta un bon pan de mostatxo. Sí. Molt bona vesprada.